Res, avui tenim la presentació d'un llibre que té un títol d'aquests que dius què inclou el llibre, perquè clar, el títol és com molt general, no? Canvi global, crisi ecosocial i perspectives futures, és a dir, el futur, la crisi, el canvi global. I aquí tenim dos dels autors. És un llibre que està editat per la Universitat de Barcelona, que ara està editat en català, també té una versió en castellà i sortirà aviat en anglès, editat per Springer. Els autors són, i els llegeixo tal qual que diria que és l'ordre en què surten l'autoria del llibre, que són Marc Oliva, Jordi Martín Díaz, que està aquí. Benvingut a la Biblioteca de Ciència i Tecnologia, Jordi. Carles Barrio Canal, aquí, al meu costat. Els dos són professors de Geografia a la Universitat de Barcelona. I per acabar, Juan Ignacio López Moreno i Josep Bonsons. El llibre té un total de 30 capítols, és un llibre una mica totxo, conté molta informació i parla de diverses coses, els impactes del canvi global sobre el sistema natural. Hi ha un capítol concentrat en l'ésser humà i la seva relació amb el medi ambient i aborda qüestions com molt centrals ara mateix, com és el desenvolupament sostenible i la degradació ambiental. També té un blog dedicat a la geografia del canvi global, on s'explica què és això del canvi global, que ara ens comentarem una miqueta, des de les regions polars fins als oceans, és a dir, tots els tipus de biomes que existeixen. I la primera pregunta que jo els vull fer perquè comencin a explicar per què aquest llibre és, donat que el títol és Canvi global, tot el tema del futur, cap a on anem, que és un tema que va recurrentment sortint als medis, per què us heu plantejat fer un llibre tenint en compte que hi ha moltes publicacions sobre això i que a més és un tema que fins i tot jo quan surt als medis ja gairebé penso que ja sé d'això, encara que no sàpiga, perquè com que va sortint recurrentment. I llavors, per què calia aquest llibre i què és el que inclou que realment sigui important? Què afegiu vosaltres al llibre? Li dono la paraula per començar al meu col·lega Carles Barrio Canal, que el conec de fa molts anys i tinc la llibertat de dir-li el que em vingui al cap, que no s'enfadarà segur. Moltes gràcies, José Luis. Bé, abans de començar, m'agradaria agrair a la Biblioteca de Ciència i Tecnologia haver-nos convidat. Jo sé que és una mica raro venir aquí amb un llibre de la UAB, a la UAB, ens podríem haver d'alguna manera tirat tomàquets i fora, aquí som de la UAB i a la UAB no volem saber res. Però bueno, gràcies a José Luis, que fa molts anys que el conec, va ser el primer que em va dir, escolta, Carles, això heu de venir a presentar-ho aquí a la Biblioteca de la UAB, de Ciència i Tecnologia. I també em fa molta il·lusió venir, he estat molts anys aquí també de professor, aquí a la UAB, precisament el màster de sostenibilitat, que té una línia que és en canvi global, la qual portava jo aquesta línia. Per tant, d'alguna manera, i una mica responent a la teva pregunta, José Luis, la idea del llibre aquest origen és divers. D'entrada, a la Universitat de Barcelona hi ha un grau que es diu Grau en Geografia i Canvi Global, ja en el títol del grau ja és així, i això és des de fa 3 anys, però ja molt abans, tant el Jordi com jo, fèiem assignatures al grau en Geografia i les nostres assignatures eren precisament canvi global, sostenibilitat, eren aquestes assignatures, diguéssim, que d'alguna manera hem donat material per preparar el llibre. Llavors la idea era, no ens agrada dir la paraula manual, però la idea era partir d'un llibre que poguessin tenir els alumnes de canvi global. Un llibre. El que passa és que vam començar amb un llibre que volíem parlar més aviat de la geografia del canvi global, explicant tots els efectes i les manifestacions del canvi global a diversos biomes. El que passa que al final se'ns va anar de les mans, el canvi global és enorme i encara, si mireu una mica l'índex, encara hi ha temes que segurament encara es podien haver sortit. O sigui que d'alguna manera aquest canvi global és molt ampli i més de 500 pàgines i crec que no hem cobert, encara algú em diria, escolteu, us heu deixat aquest tema o aquest tema també és rellevant. Bé, sí, l'origen d'això és aquest, tant el Jordi, el Marc com jo, hem sigut professors d'aquestes assignatures i volíem donar aquesta mena de manual que ja us dic,
el vam obrir, hi ha molts inclús professors d'aquí de la UAB que també participen, professors també del màster, que d'alguna manera han aportat la seva visió per donar aquest llibre que va aparèixer inicialment en castellà a l'any finals del 24. La mateixa editorial ens va dir que això ho havíem de traduir al català, una beca que vam rebre de la Fundació de la GAUR, i en acabat també Spreaker es va interessar pel llibre, la qual cosa ens fa fer molta il·lusió, i ara, justament avui hem rebut les últimes galerades, en un parell de mesos estarà publicat en anglès. Per tant, d'alguna manera crec que, bueno, si hem arribat fins aquí és perquè ha pogut tenir un interès, i també dic que ens han donat el premi, la distinció de la NECA de qualitat, que és un llibre de la qual cosa estem força orgullosos. Aquest és una mica l'origen. Deixa que et torni a la pregunta. Podries explicar molt breument què vol dir canvi global? És a dir, per què no canvi regional, canvi local? Molt bé. Sí, està clar que avui en dia això del canvi global cada vegada va penetrant més a la societat. El que passa que encara tenim aquesta rèmora del canvi climàtic. Moltes vegades el canvi climàtic ja tothom ho té molt clar què és, però el canvi global que no té res a veure amb el canvi climàtic. També l'incloem, el canvi climàtic, el conjunt del canvi global, però el canvi global va molt més enllà. El canvi climàtic seria, jo sempre explico que és una de les potes del canvi global, però hem de també parlar de transformacions, de canvi d'usos del sòl, hem de parlar d'urbanització planetària, demografia, tots aquests temes també socials que d'alguna manera contemplarien això, aquest gran canvi, aquesta gran, en boca d'alguns autors, aquesta gran acceleració que estem patint ara més a mitjans del segle XX i que per tant estem veient a una velocitat molt elevada tot aquest seguit de canvis i de manifestacions. Digues, Jordi, completa el que està explicant Carles. Gràcies. En la línia del que ha dit el Carles, el que intentem, fem un exercici i en la línia de la pregunta que formulaves, d'oferir un nou marc d'interpretació. Ara, com bé ha comentat el Carles, estem particularment centrats en la qüestió climàtica i nosaltres, fruit de la nostra experiència docent investigadora, veure com fins i tot utilitzant diferents recursos insistim molt en intentar que l'alumnat entengui alguna de les causes i de les conseqüències del deteriorament ambiental, no ens en sortíem. Per tant, nosaltres comencem a debatre sobre aquesta qüestió, veiem que hi ha moltíssimes publicacions al respecte, moltíssimes, però que un gruix molt important, evidentment, són en format d'article, que els articles fan avançar el coneixement i fan avançar la ciència, però difícilment poden adoptar una perspectiva àmplia, holística i detallar els diferents factors i les diferents causes que intervenen en una crisi tan complexa com aquesta, i vam arribar a aquesta conclusió, que nosaltres teníem dificultats per tal que els alumnes poguessin pel seu compte aprofundir alguna de les idees que transmetíem a classe amb algun llibre de referència, i que aquest va ser d'alguna manera l'origen de la idea. La idea va prendre forma en un moment molt important. Vam començar a debatre a finals del 21 i sobretot el comencem a dissenyar el 22, i és un moment en el qual se celebra el 50è aniversari de la primera cimera del medi ambient que organitza Nacions Unides, la del 1972, la d'Estocolm, i el 30è aniversari de la cimera de Rio, que aquesta és la gran coneguda. Per tant, és un moment en el qual ja podem fer un esforç de valorar si el que estem fent serveix d'alguna cosa. I aquest llibre, com bé ha dit que és un títol molt ampli, el que intenta és això, vull dir, ampliar al màxim el marc d'interpretació, és una visió holística, i canviem els conceptes. S'entendria més i ens hem de justificar per què aquest títol, perquè canvi global genera dubtes. Si haguéssim parlat de canvi climàtic, de crisi climàtica, d'emergència climàtica, seria tot molt més clar. Creem un nou marc d'interpretació. Posem sobre la taula una qüestió que és fonamental en base a aquesta perspectiva. Agafem perspectiva des de dos punts de vista, ho plantejaré d'aquesta manera perquè quedi més clar. Des del punt de vista històric, perquè ja hem acumulat aquests 50 anys de preocupació ambiental, a partir dels anys 60 i 70 es comença a configurar la conscienciació ambiental moderna, com ha evolucionat aquesta conscienciació ambiental, i també una perspectiva àmplia des de la perspectiva ambiental, com deia el Carles. Ara estem molt centrats en el canvi climàtic. Ha estat sempre així? Només a través de la perspectiva climàtica podem entendre les causes i les conseqüències d'aquesta crisi? Posem al centre de la qüestió
i del debat i del llibre la percepció i la interpretació majoritària a dia d'avui, fins al punt que estem declarant emergències climàtiques, no emergències ambientals. Com interpretem el canvi climàtic? Com un problema ambiental de primer ordre, però alhora com la problemàtica ambiental de referència. I la de referència és l'actual, però fa 30 anys era una altra, i fa 40 anys era una altra. És molt important tenir en compte quina és la percepció i la interpretació predominant en cada moment històric, perquè això condiciona quines són les polítiques que fem. Com interpretem aquesta realitat i quines són les polítiques que prioritzem o que dissenyem. Ara és prioritari per part de la Unió Europea i de molts actors fer una transició energètica. Com arribem a aquesta conclusió sobre la necessitat de fer una transició energètica? Després que s'hagi consolidat el canvi climàtic com la problemàtica ambiental de referència a dia d'avui. Si ens preocupa molt el canvi climàtic i la crisi climàtica, el que és necessari és fer una transició energètica, dit d'una altra manera, i segur que ja esteu familiaritzats i familiaritzades, una descarbonització de l'economia. Aquesta és la conclusió a la que estem arribant. D'acord? Per tant, malgrat s'hagi publicat moltíssim i estem en una universitat en la qual hi ha un centre molt potent sobre l'anàlisi d'aquesta crisi, una de les coses que ens hem adonat que normalment no es té en compte és precisament aquesta interpretació predominant. Com afecta la interpretació o el fet que el canvi climàtic s'hagi convertit en la problemàtica ambiental de referència a l'hora d'interpretar el que està passant? Aquest llibre fa aquest esforç d'oferir un nou marc d'interpretació ampli i agafar aquesta perspectiva històrica i perspectiva ambiental. Com s'ha d'entendre el canvi climàtic en relació amb la resta de problemàtiques ambientals, en relació amb la resta de límits planetaris. Un concepte que s'ha anat consolidant en l'àmbit acadèmic però que no hi ha manera que salti al gran públic, en bona mesura perquè s'està intentant silenciar. Els objectius de desenvolupament sostenible és un concepte que es va censurar. Això no ens interessa, fora de l'equació, si us plau. Per tant, intentem que sigui un llibre que arribi, que vagi molt més enllà del debat que hi ha en l'àmbit acadèmic, per fer arribar qüestions que són fonamentals i que veiem que costen molt d'entendre i que són fonamentals per entendre aquestes causes i aquestes conseqüències. Per tant, aquest és un exercici bàsic perquè el món és molt accelerat, perquè anem a la creixent especialització i a vegades tanta especialització hi ha un moment que perdem la perspectiva i que ens desorientem. I és un exercici fonamental, bàsic, i que creiem que no s'havia fet. Per tant, agafem perspectiva en aquests dos sentits, perspectiva històrica i perspectiva ambiental, tenint en compte que el canvi climàtic és la problemàtica ambiental de referència a dia d'avui. Molt bé, ja has tret un tema en aquesta introducció teva, que és la transició energètica, i que és un dels grans blocs del llibre. Expliqueu una mica per què està passant que l'abandonament dels combustibles fòssils sigui tan lent, o sigui, no està anant tan ràpid com caldria, i, independentment d'això, què passa si ens oblidem dels combustibles fòssils, perquè ja hem aconseguit superar aquesta fase, però resulta que el que estem fent, com passa a les granges solars, que estan canviant el medi, quines conseqüències té això? És a dir, canviar de sistema d'energia és la solució immediata o no? Resulta que a l'entrar en un nou model això també generarà tot unes conseqüències de la degradació ambiental. Bé, doncs, per començar, posar sobre la taula que la transició, estem molt centrats en la transició energètica precisament per això, perquè el canvi climàtic ha esdevingut la problemàtica ambiental de referència i està plenament consolidada, tant que el negacionisme és negacionisme climàtic, ataca el canvi climàtic, d'acord? Però posar sobre la taula una qüestió important, el discurs és molt potent i ens diu que no estem avançant prou ràpidament, que no estem implementant els acords que subscrivim, perquè ja se subscriuen acords cada any i periòdicament, perquè les conferències de les parts sobre el clima són anualment. Però si mirem les dades, la transició energètica encara no ha començat. Perquè les dades a dia d'avui dels combustibles fòssils són més elevades que l'any passat. Són més elevades que fa 5 anys. Sí que aquest esforç en renovables ha permès que no creixin tan ràpidament. Aquesta dècada s'està començant a detectar una reducció en l'augment, però el discurs ens està dient que ja hem començat però que no avancem prou ràpidament, perquè aquesta és la idea predominant i també fins i tot en una part molt important de la ciència. Fixem-nos què estem fent. Estem fent un gran esforç per generar energia a través de fonts renovables i això el que està permetent és continuar incrementant la disponibilitat bàsicament d'energia en l'àmbit planetari.
Començarem en la transició energètica el dia que aquest augment i aquest esforç en l'energia renovable serveixi per anar reduint el consum de combustibles fòssils, de gas, de carbó i de petroli. D'acord? Si nosaltres mantenim aquest paradigma i la gran acceleració que ja l'ha assenyalat el Carles, que continuem augmentant exponencialment, una idea que vam aprendre socialment durant la pandèmia, els creixements exponencials són perillosos perquè perdem el control en poc temps, es multiplica al cap de poc temps. Vivim instal·lats en aquest creixement exponencial des de mitjans del segle XX. I malgrat aquestes 3 dècades de promoció de la sostenibilitat, no ens hem allunyat d'aquest creixement exponencial ni s'ha reduït en cap moment. S'ha pogut reduir en alguna variable, però aquesta crisi, que és el que definim, és molt àmplia, ambientalment. Estem començant a millorar i a mitigar el forat de la capa d'ozó. Hi ha alguna altra variable que estem millorant, però és que els impactes són molt amplis i per tant no serveix de res millorar 1, 2 o 3 variables i paràmetres, perquè continuem deteriorant molt i de manera molt accelerada la resta. El repte és majúscul, perquè continuem instal·lats en un sistema que precisament cerca i té com a objectiu accelerar la producció i el consum de béns i serveis, i això implica que anirem a una nova tipologia i modalitat d'impactes com aquests grans projectes, evidentment, d'energies renovables, d'eòliques i de fotovoltaiques, que tindrà un impacte territorial i ambiental molt important. Molts d'aquests projectes, evidentment, i aquí tenim un debat que com a geògrafs ens interessa molt, generen tensions territorials perquè van precisament el més lluny possible d'aquelles, o prou lluny d'aquelles àrees on tenim les necessitats de consum. I per tant un greuge més des de la perspectiva territorial. Aquests territoris que ja han estat colpejats pels processos bàsicament de despoblament, manca d'inversió, etcètera, ara resulta que tenen aquesta nova pressió. Fixem-nos, s'està fent un gran esforç en aquest sentit, sobretot des del punt de vista de grans projectes. S'incentiven en alguns països grans projectes i es posen pals a les rodes en projectes més propers que podríem desenvolupar i que també tindrien un menor impacte. I de moment això no està servint per reduir els combustibles fòssils. Per tant, el que veiem és, si continuem, i és una de les conclusions evidentment que arribem, que la sostenibilitat promovent-se a través de l'acceleració de la producció de béns i serveis no està tenint un impacte positiu. Si ens centrem en la qüestió de l'energia, això implica que cada vegada s'aniran multiplicant aquests projectes que tenen un impacte territorial significatiu i que evidentment també ens incomoden, sobretot aquells territoris que estan afectats per aquests grans projectes. Comencem a veure aquests conflictes i això que suposa un percentatge molt baix de l'energia que estem produint a dia d'avui. Per tant, el repte, evidentment, és majúscul, perquè estem en la fase inicial i hi ha nombrosos impactes territorials al respecte. Ara vull que tu també comentis alguna cosa i ja t'avanço la pregunta posterior, és a dir, continues amb el que el deia i si pots parlar una mica del problema de les plantes fotovoltaiques. Jo quan viatjo cada cop veig més extensions, allò que dius, vale, aquí hi havia agricultura, ara hi ha això. I què passa amb això? Perquè clar, sí, implica que no estàs, diguem-ne, contaminant en certa manera, potser contamines d'una altra i a sobre el que és el territori ja no pot ser ocupat per molts animals. Quan acabis, obre un altre meló, que és que ens comenteu, o sigui, els dos, un dels capítols principals, el tema del decreixement. O sigui, què vol dir decreixement? Per què el nord global no està disposat a fer-lo i què podem fer a nivell local, a nivell de comunitat, a nivell personal? Molt bé, acabo una mica el que ha començat el Jordi a explicar, això d'aquests projectes fotovoltaics, aquests projectes que està clar que estan començant ara mateix i encara estem avaluant els impactes. El José i jo som ornitòlegs i estem també preocupats una mica per què passa amb les comunitats d'ocells en aquestes zones agràries prèviament que ara s'han convertit en aquestes extensions de fotovoltaiques. I bé, ha sortit poca literatura de moment, però estem molt amatents al que passarà. Està clar que és una transformació brutal del territori. Sí que un podria pensar que és a fi de bé, no? Escolta, anem a canviar, anem a fer aquesta transició energètica, a emprar una energia verda, una energia neta, però està clar que els impactes sobre el territori els haurem de veure i els haurem d'analitzar.
I pel que deies del creixement, és una pregunta interessant. Aquí a l'Autònoma teniu, ha sigut una mica la llavor del decreixement amb professors d'economia que teniu aquí, i d'alguna manera creiem que era important, quan parlàvem de la població i de l'economia, creiem que era important abordar un capítol del decreixement, i en aquest sentit vam anar a buscar un expert en la matèria, que és el Federico de María, que havia sigut professor aquí a l'Autònoma i ara està a la UB, i el Federico i el Jordi i jo ens vam embrancar amb això. És encara una mica complex parlar del decreixement. Sabeu que aquesta paraula encara té l'efecte aquest del perrito Pavlov, quan diu decreixement hi ha gent que s'esvera, però d'alguna manera està clar que aquests conceptes del decreixement ja han començat a aplicar-se en alguns països de Llatinoamèrica, de valorar el que ara parlem i amb aquestes etiquetes, els serveis ecosistèmics, i estan començant a valorar una mica, a premiar aquelles comunitats, aquelles persones que estan protegint l'aigua, per exemple, o les pastures, etc. I per tant va ser, creiem, agossarat, però necessari. Si parlem d'economia, si parlem de societat, hem de parlar també del nostre modus vivendi. Moltes vegades quan ens pregunten hi ha el llibre on el podem comprar, llavors nosaltres expliquem que són les llibreries o a la mateixa editorial online, i una sorpresa va ser que també el tenim a Amazon, que Amazon d'alguna manera és com una mica el paradigma d'aquest hiperconsum. Nosaltres ens vam quedar molt preocupats, no sabíem que el llibre estava a Amazon, però clar, a vegades no critiquem Amazon en si, sinó critiquem allò que dèiem abans, aquesta acceleració. Ara jo estic fent aquí aquesta intervenció i quan li passi el micròfon al Jordi podria demanar alguna cosa aquí a Amazon i quan arribi a casa la tindria. És aquesta acceleració en tot el procés. Llavors, clar, és quan ens preguntem si tot això és necessari. És necessari que jo arribi a casa després d'estar aquí, que ja tingui la comanda fet, que m'arribi a casa la comanda. És una mica això el que pretén aquest capítol, i sí que és cert que sobre el creixement s'ha escrit molt, insisteixo. Professors aquí de l'Autònoma van ser una mica els que van començar tot això, i d'alguna manera intentem, com dèiem al principi, que aquest llibre intenti calar profundament i posar totes les peces sobre la taula. Una de les coses que et volia dir, José Luis, al principi, que deies l'origen d'aquest llibre, sí que hi havia molts manuals. El que passa que el canvi global, sobretot, l'havien abordat molt des de la perspectiva ambiental, el canvi global ambiental, i ens havien deixat alguns altres elements. No hem d'oblidar que ara, a l'actualitat, al planeta som 8.300 milions de persones, 8.300, d'acord? No és ni molt ni poc, són els que tenim. El que passa que jo sempre faig als alumnes la reflexió. Dic, i quants érem fa 50 anys? 50 anys? Sí, dos generacions. Fa 50 anys érem 4.000 milions. Clar, perdó, una mica el titular és hem doblat la població mundial en 50 anys. Clar, ja està. Només dir això ja entenem que hem hagut de dotar d'infraestructures, de consum, etc. Perquè aquests 8.300 milions volen menjar, volen beure, volen beure aigua de qualitat i també volen viatjar i comprar coses per internet. Per tant, una mica el capítol aquest una mica més complex del decreixement l'abordem per també posar aquest element sobre la taula quan parlem de la societat i de l'economia. No sé, Jordi, si vols afegir alguna cosa del decreixement. Sí, en la línia del que comentaves, quan en el llibre no ens limitem a fer un anàlisi sobre com hem arribat fins aquí i el per què, sinó que també intentem fer la reflexió sobre com hem de sortir d'aquest atzucac cada vegada més marcat, doncs evidentment no podíem defugir d'aquest debat. Si veiem ja que 3 dècades de sostenibilitat mantenint el paradigma del creixement econòmic no ens està produint cap benefici ambiental significatiu, doncs llavors hem de començar a plantejar, sobretot a fer extensiu aquest debat que fins ara ha estat particularment productiu en determinats sectors socials i en l'àmbit acadèmic. Per tant, aquest llibre, la idea que tenim que tingui la màxima difusió, que faci un esforç de divulgació que a vegades ens falta una miqueta des de l'acadèmia, doncs evidentment no continuar alimentant el que ja podem dir que és aquesta ficció de la sostenibilitat mantenint el creixement econòmic, sinó com comencem a reduir aquest metabolisme socioeconòmic que no para de créixer exponencialment en un planeta finit. Això és el que vam aprendre fa 50 anys.
que vivim en un planeta finit i per art de màgia, i si voleu en debatem més tard, el que era el problema va passar a ser la solució 10 anys més tard. I continuem instal·lats en aquesta, en pensant que el que vam identificar com el problema als anys 70 és la solució. Diferents etiquetes. Desenvolupament sostenible. La de... Quina comentaves abans? Ara que no se me'n vagi. La de verda? Sí. Sí, economia verda, no? Sí, l'economia verda hi ha tota una sèrie, sí, no sé si després em volies comentar, o el creixement verd, ara no em sortia, sí, el creixement verd, perdó. Llavors, si nosaltres veiem que tot aquest diagnòstic, agafant perspectiva que no només ens falla una variable, que no només ens fallen 2 o 3 paràmetres, sinó que aquest creixement és exponencial en els indicadors socioeconòmics i en conseqüència els impactes ambientals continuen, amb poques excepcions, augmentant de manera exponencial, llavors el que evidentment hem d'arribar a la conclusió és que aquesta manera de gestionar la crisi no ens serveix. He posat molt èmfasi en la qüestió de la perspectiva temporal dels 50 i dels 30 anys. Quan parlem d'aquest tipus, bàsicament de la manera que s'ha anat promovent la sostenibilitat, posa molt èmfasi en la qüestió tecnològica. És optimista en aquest sentit. Els humans fins ara, quan hem tingut problemes en alguna matèria, hem trobat i hem tingut la capacitat de trobar alternatives i de substituir una font, una matèria, un recurs per un altre. I això, d'alguna manera, obre la porta a pensar que sempre trobarem solucions. Acabarem trobant solucions màgiques i quan s'esgoti un recurs en trobarem un altre. Bé, depenem de moltíssims recursos, de moltíssims. I cada vegada dependrem de més recursos precisament si anem accelerant en aquesta transició energètica. Perquè una part molt important del consum bàsicament energètic ara ve dels combustibles fòssils. Carbó, petroli, gas natural. Però a mesura que anem accelerant aquesta generació, de moment no m'atreveixo a dir transició pel que he dit abans, aquesta generació d'energia renovable, evidentment dependrem de molts i molts més minerals. No podíem, i seria una contradicció, posar sobre la taula que això no ha funcionat en cap moment d'aquests darrers 30 anys, d'aquests darrers 50 i dels darrers 250 anys, perquè m'he anat una mica per les branques. Quan parlem de desenvolupament tecnològic, la perspectiva ha de ser des de l'inici de la revolució industrial i en cap moment hi ha hagut aquest desacoplament. El progrés tecnològic és intrínsec a la revolució industrial. I no hem parat de millorar l'eficiència, i no hem parat de reduir el consum per unitat produïda. I malgrat això, no hi ha hagut mai cap desacoplament dels impactes ambientals. Per tant, quan fem una anàlisi sobre quina és la relació entre el creixement i el deteriorament ambiental, tampoc ens hem de limitar als 30 i 50 anys que he parlat del principi, sinó aquesta perspectiva de com ha evolucionat el deteriorament ambiental des de l'inici de la revolució industrial. Aquí ja tenim una perspectiva temporal molt més àmplia. Hauria estat una contradicció, evidentment, arribar al darrer bloc i dir doncs continuem creixent i anem reforçant alguns elements. Això és el que hem estat fent fins ara, tot i que no de manera suficient, però és que Nacions Unides ja comença a reconèixer. No ens servirà implementar el que estem fent ara, ni el que estem fent ara plantejar objectius més ambiciosos. Comença a obrir la porta a algunes organitzacions a cercar i a definir alternatives més enllà, evidentment, del creixement, tot i que ho fan de manera tímida. Però ja comencen a reconèixer que el problema no és només que no implementem el que signem, que fins i tot si el que signem els objectius fossin més ambiciosos, allò tampoc seria suficient per resoldre aquesta crisi. Per tant, aquí intentem que aquest concepte que fins ara s'ha desenvolupat molt en determinats àmbits, evidentment traspassi determinats discursos en sectors socials molt concrets o acadèmics i comenci a tenir major presència, perquè el debat i els reptes ja són actuals. A mi el de creixement verd, llegint el llibre, em sona com un oxímoron, no? Creixement verd, és com les patates xips gourmet. Perquè dius, com poden ser xips i gourmet? És una mica el mateix. I en relació amb això, volia preguntar-vos una cosa, perquè ara hem tirat cap al tema del creixement, de creixement. Jo fa anys vaig llegir un llibre del Jared Diamond, El col·lapse, que quan llegeixes aquest llibre quedes totalment petrificat, perquè dius, anem totalment a l'extinció i a més arribarà molt d'hora. Fa molta por, perquè posa exemples històrics de societats prèvies que totes s'han col·lapsat, sempre repetint el mateix problema. Ara som com més gestors i sabem una mica el que hem de fer. Però què penseu vosaltres? Quines possibilitats hi ha reals i què podem fer? A nivell de persona, a nivell de petita comunitat,
perquè aquí fa uns dies teníem una xerrada, una professora de filosofia que defensava que deixar de menjar carn, els que anem cap al veganisme, és una solució. Però clar, com fas això? Perquè és molt difícil, perquè has de convèncer, com dèieu, 8.000 milions de persones, o sigui, ara són el doble que fa 50 anys. Jo, amb aquests números sempre em quedo pensant que no hi ha res a fer, saps? Però bueno, vosaltres teniu, diguem-ne, idees de què podríem fer, no? Sí, aquesta és una pregunta que sempre ens fan cap al final, que sempre ens pregunten, bueno, i ara cap on? Tampoc tenim nosaltres la bola màgica de saber el que hem de dir, no? Podríem tenir els nostres pensaments. Clar, Jordi i jo hem sigut, junt amb el Federico de Maria, els autors del capítol del decreixement. Això vol dir que hem hagut de llegir molt, informar-nos, no era la nostra expertesa, i està clar, ho has dit abans, no? Podem treballar el que sempre expliquem a nivell local, a nivell personal, allò que dèiem, necessitem tenir un paquet d'aquí una hora i mitja a casa, a nivell de comunitat, i estem veient cada vegada més comunitats energètiques que s'estan juntant per tenir un sistema una mica desconnectat, en fi, i després a escala molt global, evidentment, a classe, quan parlem del canvi global, parlem també de les actituds, tant a nivell personal com a nivell de comunitat, com els polítics. Jo recordo una entrevista que ens van fer en ocasió de la Fira del Llibre de Madrid i dèiem, ens vam xocar tu i no, Jordi, perquè em deia, som optimistes o som pessimistes? No recordo què vam dir. Jo crec que vaig dir que era una mica pessimista, després ho he anat replantejant. Crec que som optimistes, i també ha dit una cosa molt interessant el Jordi que crec que val la pena remarcar, i és la tecnologia. Moltes vegades pensem que la tecnologia ho solucionarà tot. És veritat, segurament la tecnologia ho podria solucionar, no tot, però sí alguns aspectes. Però aquesta tecnologia, la pregunta és, però quan vindrà? Quan aquesta tecnologia per solucionar X problemes la trobem, tindrem X més 3 problemes més que també direm que la tecnologia ho solucionarà. Per tant, davant d'aquesta lentitud, d'aquesta adaptació tecnològica perquè ens puguin ajudar a millorar o solventar alguns dels problemes ambientals actuals, jo diria que hem de treballar amb això que dèiem de l'actitud, de l'actitud personal, de l'actitud en comunitats, jo crec que seria una mica per aquí. I sí, després de dir a Madrid fa un parell d'anys que era pessimista, crec que després d'haver llegit una mica més, crec que soc optimista. Costarà, però crec que soc optimista. Digues la teva, Jordi. Celebro que hagi vingut al bàndol dels optimistes. A veure, jo entenc el Carles, perquè realment a dia d'avui estem pitjor que fa 50 anys. Pitjor no només perquè durant aquests 50 anys hem continuat augmentant exponencialment els impactes, sinó perquè majoritàriament la interpretació a dia d'avui està més allunyada, com deia abans, de la interpretació acurada d'entendre les causes i les conseqüències d'aquesta crisi que la que teníem als anys 60-70. Els anys 60 som més racionals, i quan als anys 60 i 70 es va configurar, a partir dels finals dels 60 i sobretot 70, la consciència ambiental moderna, vam arribar a parlar que l'economia estava al servei de la gent i que si aquest sistema econòmic no ens servia, l'havíem de modificar. No és el que estem dient a dia d'avui. Per tant, hem fet passos enrere. I el fet d'interpretar la crisi a través de la problemàtica ambiental de referència, com és la crisi climàtica, i pensar que només una transició energètica serà suficient per resoldre els problemes ambientals, tampoc fa que estiguem millor que fa 50 anys. Però què passa? Que el debat aquest sobre el decreixement, que comença a agafar volada en l'àmbit acadèmic i que ja ha començat a tenir certes expressions i debats i conferències en els llocs de poder, com una que es va fer a la Comissió Europea fa 2 o 3 anys, això ens fa tenir esperances. Perquè hi ha canvis que es produeixen i punts d'inflexió i punts de ruptura que fa que el que és impossible avui passi a ser possible al cap de poques hores. Quan aquestes situacions es vagin donant, evidentment que hem de tenir el màxim d'informació i una bona interpretació sobre quines són les causes i les conseqüències d'aquesta crisi. Hi ha fets molt específics doncs que de cop i volta es poden accelerar. Si hi hagués hagut una molt bona informació, per exemple, quan va haver la tallada elèctrica fa uns mesos a l'Estat, quines eren les causes d'aquesta tallada, d'aquest problema elèctric? Ho tenim tot controlat, perquè aquest a vegades és el missatge, no?
Anem fent i ho tenim controlat. L'administració, les empreses ho tenen controlat. Aquell desajust demostrava que no tenim la situació controlada. D'acord? Per tant, en perspectiva històrica és normal no ser gaire optimista, però sí que comença a haver canvis que ens permeten ser optimistes i la clau és, evidentment, quan aquesta crisi vagi augmentant, perquè de moment no estem fent res per anar mitigant aquesta crisi, doncs evidentment reorientar i que els discursos que a dia d'avui són minoritaris comencin a guanyar una major centralitat. Segur que si nosaltres debatéssim amb la gent que a principis dels anys 70 deia no podem sostenir el creixement exponencial en un planeta finit, és una cosa racional, se sorprendrien de veure com nosaltres després vam subscriure el desenvolupament sostenible. Com deia abans, el problema passant a ser part de la solució. Això ens ha sorprès. També ens pot sorprendre positivament el que a dia d'avui sembla impossible que passi a ser possible en pocs anys. Per tant, comença a haver evidentment una sèrie d'idees que en l'àmbit acadèmic van guanyant protagonisme i que esperem evidentment que tinguin una major influència i impacte a mesura que la crisi desabastiments que comença a haver amb dièsel i d'altres productes en alguns països llavors vagin colpejant i vagin augmentant els impactes bàsicament d'aquesta crisi. I per no preocupar-nos tant, ens direu si tot el que esteu comentant de canvi global és homogeni al planeta o hi ha zones del planeta que estan més afectades pel canvi global. Jo quan he vist aquestes notícies que els microplàstics arriben fins a l'Àrtic, era allò que dius, ostres, una cosa que es produeix tan lluny arriba allà. Hi ha zones del planeta més afectades? Nosaltres on vivim a la Mediterrània estem en una zona especialment per preocupar-nos o no? Celebro que m'hagis fet aquesta pregunta perquè sembla que el llibre només va sobre economia i ambient. També el llibre, com deies abans, té uns capítols de la geografia del canvi global on expliquem per grans biomes, a l'Àrtic, deserts, etc., una mica el que passa. I el que sí que és cert, i ja ho sabeu tots, que justament on som, aquí a la Mediterrània, és precisament una de les regions més afectades, ja no pel canvi climàtic, que també, sinó pels efectes del canvi global. D'alguna manera, quan mirem una mica aquests informes de l'IPCC, sempre hi ha un apartat específic per parlar de la regió mediterrània. I ens diuen, ei, compte, que la regió mediterrània és una de les regions que més s'escalfa, que això està tenint a veure amb uns desajustos fenològics que pot tenir a veure amb la producció alimentària, tot el tema del mar, que s'escalfa sobretot a la part més oriental, tota l'entrada per Suez d'espècies invasores. Efectivament, nosaltres, el Mediterrani, dissortadament, surt d'una forma transversal. No tenim al llibre un capítol concret al Mediterrani, però sí que parlem del Mediterrani freqüentment, no només amb el bloc de la geografia del canvi global a latituds mitjanes, sinó que també quan parlem dels oceans i molts exemples, perquè no ho hem dit, aquí en total hi ha 60 autors, hem procurat gent de tot el món, però hi ha una càrrega important de gent d'aquí de la zona mediterrània i d'alguna manera el Mediterrani és insisteixo, és un àmbit territorial transversal al llibre i que va apareixent regularment en diversos capítols. I sí, la resposta és sí. Precisament aquí on vivim nosaltres és on estem patint els efectes no només del canvi climàtic, com aquesta pota del canvi global, sinó de tots els efectes, insisteixo, des de bioinvasions, parlant per revisava dades l'altre dia de les ciutats i aquests temes de salut, aquests efectes a ningú se li escapa. Aquí a l'estiu tenim aquestes noches tórrides, noches infernales i ja no saben quina etiqueta posar a aquests dies de juliol i agost que no podem dormir. Llavors aquestes onades de calor i aquestes nits més tòrrides sembla ser que els models ens indiquen que aniran a més. I més aquí a la Mediterrània on s'està escalfant. Per tant, d'alguna manera patirem els que vivim sobretot a les ciutats, efecte illa de calor, etc. Estem en una regió sensible en temes del canvi global. El teu complement, Jordi.
Canviant d'escala, el Carles ha posat el focus en la Mediterrània. Sí, és una de les que està patint més les conseqüències. Si posem el focus d'atenció en la qüestió de temperatura, no és la que més, perquè l'amplificació àrtica fa que l'Àrtic ja estiguem al voltant d'un escalfament de 4 graus i per tant veiem aquests desajustos. Aquest escalfament tan accelerat de l'Àrtic i tan significatiu està accelerant evidentment el desglaç i això comencem a debatre novament perquè durant 10-15 anys no se n'ha parlat de l'impacte que tindrà en la corrent del Golf i com això pot repercutir en la temperatura a Europa Occidental. Per tant, això s'està tornant a parlar als darrers mesos. Això denota la complexitat bàsicament de la modificació. És una modificació global, això és el que prenem consciència als anys 60, ni molt menys prenem consciència que les nostres actuacions tenen un impacte ambiental als anys 60. El que prenem consciència ja ho sabíem prèviament, sobretot aquelles que havien patit els processos d'industrialització, però sí que prenem consciència que els nostres impactes ja tenen un abast global i fins i tot en zones que estan a milers de quilòmetres dels principals assentaments doncs ja es veuen múltiples variables que estan modificades per la nostra activitat. Per tant, veiem aquest comportament desigual és molt important i podem continuar avançant en una tendència a l'escalfament i que hi hagi refredaments regionals com ja s'ha vist. De moment els refredaments regionals no han afectat grans zones habitades, però ja veurem com avança tota aquesta qüestió de la corrent del Golf i potser comença a haver refredaments en zones molt habitades. Què ha passat? Doncs que als països més desenvolupats alguna de les variables han anat millorant en relació amb els impactes. Alguns impactes no els podem controlar, com la qüestió evidentment climàtica, però n'hi ha d'altres impactes ambientals que pel mateix model de desenvolupament hem experimentat millores significatives. El mateix fet d'avançar cap a una terciarització de l'economia, de perdre la indústria, de que la indústria pesada i la indústria més contaminant se'n vagi a centenars i milers de quilòmetres, ha obert la porta a una millora ambiental significativa. Només cal veure, per exemple, l'estat ecològic dels rius a l'àrea metropolitana de Barcelona. Comparem l'estat ecològic dels rius actual amb el de fa bàsicament 30-40 anys. També per una directiva de l'aigua europea molt més exigent, evidentment, que les directives que n'hi ha en altres territoris. Per tant, aquí tenim dos components significatius, com alguns impactes han millorat per la mateixa dinàmica socioeconòmica i alhora per unes polítiques ambientals més ambicioses en comparació amb d'altres territoris. I això és el que convida moltes empreses a anar-se'n més lluny perquè evidentment tenen una legislació molt més favorable des del punt de vista ambiental i que poden fer el que vulguin sense haver de prestar massa atenció. Per tant, depèn molt de cada variable. Si veiem la temperatura veiem que el Mediterrani sí que està per sobre i d'altres regions i depenent de quin impacte i quin paràmetre analitzem veurem que algunes regions estan millorant. La clau quina és? Perquè això afecta molt a la percepció ambiental. El fet que els països més desenvolupats haguem anat millorant algunes dels impactes més significatius fa 30-40 anys, tenim la impressió, jo aquesta conversa l'he tingut amb molta gent, que estem fent bé la feina. Aquesta crisi és global i no serveix de res endreçar la nostra parcel·la. Si s'acaba produint un col·lapse, podem col·lapsar amb un jardí de meravella i brillant fins al darrer dia, perquè tot està interrelacionat. Per tant, no ens hem de fixar en l'impacte o en les millores que hi ha en determinats territoris, sinó en les variables bàsicament globals. Estem millorant a Europa, estem millorant a Occident, als països més desenvolupats, algunes variables i com estan evolucionant en el seu conjunt? O simplement hi ha una deslocalització i un desplaçament? Això és el que ha passat en molts casos. Important agafar aquesta perspectiva i no centrar-nos, repetim, en unes poques variables. Molt significatiu l'impacte que té l'augment de la temperatura en la mortalitat. És una de les variables estrella quan parlem bàsicament d'aquest deteriorament de l'escalfament i de com això repercuteix en la nostra salut. El llibre té precisament un capítol sobre l'impacte del deteriorament ambiental en la nostra salut. No ens centrem únicament en quin impacte té les onades de calor o les nits més càlides en la mortalitat. Això és una variable. Estem exposats a molt més impactes, a molt més deteriorament, a la contaminació. I això ho posem sobre la taula, ho intentem posar sobre la taula a cada presentació. No és un tema que haguem de millorar les condicions ambientals pel que ens trobarem d'aquí uns anys. No. A dia d'avui ja està relacionat amb una de cada 6 víctimes mortals. La contaminació, les diferents formes de contaminació. Ho diuen els principals estudis a les principals revistes bàsicament mèdiques.
estan vinculades amb 9 milions de víctimes mortals anuals, nivells de pandèmia. La contaminació de l'aire, la contaminació del sol, la contaminació de l'aigua. I per tant no hem de pensar en els avenços que s'estan produint en determinades regions, perquè la problemàtica és global i perquè els impactes, en el millor dels casos, s'estan desplaçant i s'estan deslocalitzant, però no els estem revertint. D'acord? Em sembla que podríem estar hores parlant, perquè el llibre parla de tantes coses que necessitaríem diversos dies d'estar aquí parlant sobre el llibre. A mi m'agradaria ara que si algú té qüestions les pugui fer, perquè encara tenim una estoneta, uns 15 minuts. No sé si algú té alguna pregunta o vol dir alguna cosa, alguna intervenció, reflexió. Bueno, simplement és curiositat perquè vaig rebre el correu d'aquest event i vaig veure que treballeu a l'Antarctic, Arctic and Alpine Environment i m'agradaria saber una mica què és el que feu allà com a geògrafs. Carles? I jo estic en un altre grup de recerca. Jo sóc el representant del grup, però sóc el representant més peculiar, perquè la meva línia de treball és en la geografia humana. Per tant, bé, és un grup que precisament, evidentment, se centra en les àrees de muntanya, en les regions fredes, en el pol nord, en el pol sud, en l'Antàrtida, i sobretot, principalment, és una anàlisi de tipus geomorfològic, com està evolucionant el paisatge, com està evolucionant la criosfera, com està evolucionant també el permafrost, una problemàtica i una evolució que també pot ser una font de noves emissions, el simple fet de la modificació en aquests espais que arribi a matar i arribi molts més gasos d'efecte hivernacle. Aquestes són les línies principalment d'anàlisi del grup. Com estic jo aquí, què faig jo en aquest grup? Jo, per exemple, he estat centrat molt en la qüestió de la conscienciació ambiental, interessat en la línia de la geografia humana, també en les qüestions del discurs i la perspectiva una mica de política ecològica. I aquesta ha estat una de les línies que jo he desenvolupat. Però és un grup que tracta sobretot aquestes regions des d'aquesta perspectiva, perquè la majoria, bàsicament, de membres tenen aquesta línia d'especialització, però hi ha diversitat i jo soc un exemple d'aquesta diversitat que hi ha al grup. Gràcies, Jordi. Alguna pregunta més? M'apropo per aquí. Jo us volia preguntar dues coses, una més filosòfica i una més pràctica. Jo que he estat sempre optimista i ara estic en un pessimisme actiu, amb tendències al pessimisme cínic, però encara em mantinc a l'actiu, sobretot perquè penso en els meus fills i els seus amics i això em fa que sigui el pessimisme actiu. Aleshores, donant voltes per què no funciona, per què era optimista? Perquè quan tenia 20 anys així pensava, si fem educació ambiental, si la gent ho entén, això canviarà. Pobre. Aleshores, vosaltres creieu que el fet que hi hagi un percentatge molt gran de la gent que creu en Déu pot tenir un efecte? No sé si ho tracteu això, perquè ara cada cop s'està parlant més de, clar, el fet de creure en Déu fa que en el fons no et responsabilitzis com a humanitat del que estàs fent. I segurament de manera inconscient o subconscient. Jo li estic donant voltes perquè no entenc per què no entenem o per què no fem. És a dir, aquesta esperança que hi ha algú fora que ens ho resoldrà, penseu que té, o heu pensat si té algun efecte sobre aquesta falta de reacció? I segon i molt pràctic, com va l'assignatura ecosocial a la UB? Perquè aquí està més parada que parada, tot i que estem en emergència climàtica des del 2019 i tenim un pla d'acció climàtica guais, superguais. Parlo de la transversal? Sí. Perquè nosaltres aquí la tenim aturadeta. Li deixem el marrot al Déu al pobre Jordi. Gràcies. Jo hi he pensat, potser no amb la profunditat que caldria, no crec que sigui ni molt menys el factor principal, tot i que la nostra interpretació de les relacions socionaturals està molt marcada precisament per aquesta interpretació i aquesta essència judeocristiana i que sí que afecta. Però hi ha hagut processos de secularització molt importants i jo crec que hi ha d'altres factors que pesen molt més. Fins i tot en els casos en els quals tenim una consciència ambiental molt elevada, hi ha una bretxa, la bretxa que nosaltres identifiquem i denunciem de la classe política, també en la nostra agència. Podem tenir una consciència ambiental molt elevada i si nosaltres fem una anàlisi de tot allò que fem,
hi ha un percentatge molt elevat de les nostres actuacions quotidianes que podríem modificar. Entre la consciència i l'actuació intervenen molts factors. I precisament estem en una emergència que és la més complexa, perquè és la que ens afecta a tots, però com no s'està manifestant, ja no estem responent de manera ràpida. És la més complexa. Els humans responem a les emergències, sí. Sí que responem a les emergències. Ho veiem quan hi ha una catàstrofe, ho veiem quan hi ha un accident i tenim uns protocols. Aquesta què passa? Que no la tenim ja aquí. La tenim perquè ens està colpejant, però no hem identificat que és el moment ja en què ho hem de parar tot i probablement serà quan col·lapsem, si interpretem bé, no? I per resoldre aquest col·lapse. Per tant, sí que continua afectant molt en el canvi cultural, és a dir, arribem, i aquesta és una molt bona pregunta, perquè poso sobre la taula per un element més de complexitat, assolim un consens ambientalista. És correcte parlar de consens ambientalista quan es configura la consciència ambiental moderna, però és un consens ambientalista, no ecologista. Això és un matís important. Continuem nosaltres pensant que hem de prioritzar primer les nostres necessitats, que hem de començar a prendre consciència que els impactes ambientals ens perjudiquen, que potser la resta d'espècies per si mateixes tenen el dret, o per no perjudicar-nos a nosaltres, a sobreviure i a no extingir-les, però és un consens ambientalista en el qual no va a l'essència de la interpretació i de les relacions socionaturals. I la preocupació ambiental acostuma a estar subordinada en segon o tercer grau. Primer, la seguretat, el desenvolupament econòmic, el benestar, qüestions de desigualtat, i després, quan tot això ho hem resolt, passem a la qüestió ambiental. Està apareixent ara amb tot el tema dels conflictes que hi ha al Pròxim Orient. Hem de parar o no hem de parar davant d'aquesta tragèdia i que anem fent passos cap a, qui sap si la Tercera Guerra Mundial, ja portem diversos anys fent passos i obrint la porta, i què fem amb la qüestió ambiental? Hem de canviar, i la modificació de la consciència, i això està vinculat amb l'origen i quan nosaltres, l'evolució cultural, ens anem allunyant del nostre entorn, aquesta evolució bàsicament cultural, la revolució bàsicament religiosa que hi ha fa segles. Jo ho diria més des d'una perspectiva del llegat, per intentar resumir i tancar la pregunta i no liar-me. És més des de llegat, que ens hem quedat a mig camí, que hem evolucionat ara la consciència, però que no hem desfet tots els punts febles de la interpretació quan hi ha una revolució religiosa i nosaltres comencem a interpretar que tenim legitimitat per explotar les espècies com nosaltres considerem, per satisfer les nostres necessitats. Aquesta és la primera vegada, d'alguna manera, que queda recollit aquesta nova manera de relacionar-nos amb la resta del medi. D'acord? I el tema de la signatura. Aquest és més fàcil. Amb això que deies de l'optimisme, és cert que ens va esperonar una mica el fet que el nostre rector va dir: escolta, hem de fer una assignatura obligatòria a tots els graus, transversal, que parli sobre això, i per això li vam donar aquest subtítol: crisi ecosocial i perspectiva futura. I per nosaltres en aquell moment va ser molt benvingut, perquè estem fent un llibre sobre això, un llibre que podia ser alguns capítols, el manual d'aquesta assignatura. Fins i tot el rector, Joan Guàrdia, ho va publicar en una revista científica, que volia fer aquesta assignatura. Tota la comunitat, o com a mínim uns quants, ens vam alegrar d'això, però amb el temps això va anar perdent pistonada, i l'última cosa que sabem és que l'assignatura ha quedat aquí això congelat. Van haver-hi moltes pressions d'alguns dels graus que deien, clar, si afegim una assignatura de 3 o 6 crèdits, quina traiem, no? És a dir, d'un grau de 240 crèdits, i fem això, hauríem de trobar alguna, no? Llavors va haver-hi una mica aquesta tibantor i la cosa ha perdut una mica pistonada. Però bueno, és una llàstima. Esperem que algun dia això es torni a revifar, perquè crec que és molt necessari a tots els graus. En la línia del que ha dit el Carles i vosaltres, que interpreto que encara no és un projecte que s'hagi abandonat, s'ha parat. Espero,
Espero. El nostre podem dir que ja es fa... A mi em fotria bastant. El nostre ja ha passat aquesta fase. Va haver una fase en la qual el projecte estava allà i no s'acabava de tancar i ara podem dir que ja és un projecte que ja s'ha enterrat. El dubte és com es canalitza el treball que es va fer, perquè hi va haver una comissió i la informació que tinc jo que va arribar a una fase molt avançada i això s'està gravant i vosaltres teniu encara la carpeta oberta, doncs la deixo anar. La informació, com més o menys a mi m'ha arribat, que es va treballar a la Universitat de Barcelona, era una metodologia molt interessant, perquè em sembla que eren 6 crèdits, 3 crèdits havien de ser transversals per tots els graus i els altres 3 crèdits els havia de definir cada facultat. Com cada grau i com cada facultat podia contribuir a la interpretació o a la mitigació bàsicament d'aquesta crisi. Per tant, es deixava marge. Em sembla que el principal problema no va ser polític, que un dels reptes era la reverificació de tots els graus d'universitats grans públiques. Em sembla que aquest no era el problema, sinó que hi va haver evidentment algunes... Ni tampoc era el repte d'habilitar la capacitat docent, perquè estem parlant de molts crèdits, per impartir aquestes assignatures. Em sembla que el que va fer encallar això va ser la resistència, com deia el Carles, d'alguns degans a no fer espai a 6 crèdits, a treure una assignatura obligatòria per posar aquesta. Sembla que encara la situació no és prou urgent com per fer aquest canvi. Espero que vosaltres aprengueu dels nostres errors i arribiu a bon port. Si vols ho explico. Nosaltres paral·lelament ho hem fet el procés bastant paral·lelament, perquè jo estava en la comissió i estava en contacte amb el Jofre, que m'anava explicant. A més, fèiem una tàctica que nosaltres, jo li deia que digués a la UB que nosaltres ho faríem i jo deia aquí que vosaltres ho faríeu, a veure si amb aquesta competitivitat ben entesa i de molt propi i també aliè ho aconseguíem. Aquí, com potser perquè en la comissió hi havia uns quants que havíem estat coordinadors de grau, a mi ja vam pensar que seria impossible que la gent tragués 6 crèdits del seu grau, perquè tots sabem que l'assignatura més important de tot el grau és la meva i per tant això era molt difícil. Aleshores, nosaltres el que vam proposar és una optativa, o sigui, tampoc volíem que fos optativa, perquè si fos optativa la fa la gent interessada, que està bé, però clar. Aleshores, l'opció era una assignatura de campus, diguéssim, una assignatura que tindria 3 crèdits, que tenia una, o sigui, ja vam tirar una mica més baix, i que tothom que estudiés a l'Autònoma l'havia de fer, perquè això vam mirar que hi ha universitats que ho fan, però que et conti en la part optativa, de manera que no cal eliminar cap assignatura, ningú és sent atacat i no cal eliminar cap assignatura. Senzillament tu, per ser graduat a la UAB, has d'haver fet això. I ho pots convalidar igual que fas l'anglès o jo què sé, o el SAF o el que sigui. Per tant, ja vam buscar una fórmula que fos, tot i així necessitava verificació, però no una verificació, sinó l'altre que no me'n recordaré com es diu, que és més simple. I també separat també per alguns degans o deganes que no ho veuen clar. Ni així, perquè ja vam fer una cosa que veiem factible. Vam calcular també la càrrega de professorat, que era pràcticament com un grau, perquè clar, hi ha molts graus, però també sembla que està, i evidentment l'equip de rectoral està a favor, menys mal, però de moment està allà. Nosaltres ja vam sortir d'entrada d'intentar evitar això, i tot i així no ens acabem d'en sortir. També s'ha de dir que això, ho dic pels estudiants, si teniu ganes de... Això no va ser una decisió de cap rector, això va ser una ocupació dels ens fòssil. Ho dic perquè si coneixeu algú d'en fòssil, doncs caldrà tornar i jo aniré a dormir amb ells, perquè, òbviament, sembla que a vegades... Vull dir que això que dèiem que les actituds personals com a consumidors està bé, però com a activistes també. Perquè a vegades cal... L'emergència climàtica aquí es va fer el 2019 gràcies a que l'Assemblea Ecologista de l'Autònoma va portar la iniciativa al Consell de Govern. Vull dir que jo no dic que no hi hagi voluntat, però si hi ha alguna de química o tal, els catalitzadors són molt importants. I a vegades catalitzar les coses està bé. Molt bé, moltes gràcies per aquesta part final de debat sobre què hauria de fer la universitat. Ha estat molt bé la xerrada, el debat, i fins aquí. Podem estar, com dèiem abans, moltes hores. Ara res, un aplaudiment pels dos ponents, el Carles i el Jordi.